Nosaltres en aquest punt anem a abstindre-nos, tal com farem també, ens abstingueren l'altra vegada que també va eixir en el plenari, i em sembla que comença a ser, aquesta actuació urbanística comença a ser una obra agafada, una obra maleïda. Quan això comença en el 2010, nosaltres no estàvem en l'Ajuntament i quan tenim coneixement d'aquesta actuació urbanística en anteriors plenaris, ens expliquen que es feia perquè la gent anterior, la gent urbanitzadora anterior, se suposava que havia desaparegut i aquesta empresa morta, va i presenta un recurs contra l'acord primer i un recurs contra la inadmissió per termini que a més va i té raó. Es podria repetir així aquella apòcrifa de Zorrilla, los muertos que vos matasteis gozan de buena salud. És a dir, en compte d'un assumpte de tràmit ens trobem en una pugna entre dues empreses que són les que estan volent actuar i en aquest assumpte pensem que n'hi ha alguna cosa que a nosaltres se'ns escapa o n'hi ha un assumpte, n'hi ha així mar de fondo. A més, per acabar de complicar la cosa, ens trobem amb dues coses. En el 2010, l'empresa difunta presenta una recusació contra un tècnic de l'Ajuntament, que també desconeguem, es queda en el calaix, pensem, i que no segueix el cauce legal que tindria que seguir i ara, in extremis, de forma extemporània, es desestima. Possiblement la recusació no tinga raó de ser, però les coses fan que això se van complicant. Però això no és l'últim que passa. La segona empresa que mostra interès i que promou l'urbanització de la zona va i presenta un dia tard el projecte, que ja és el colmo, vull dir, està tot ixint malament. Nosaltres, en principi, aquesta actuació, aquesta urbanització de la zona la veiem en bons ulls, ja ho diguérem, sempre que es tinga present, com es va acordar, els interessos dels que allí viuen, que es puguen dotar de vivendes, però se'ns escapa alguna cosa i per això diguem que ens agradaria que la informació haver-la tingut certa i per això no anem a votar en contra, però sí que anem a abstendre-nos. Pues bé, pues explicar-los que no és una cosa que ni que estigui agafant ni que no estigui agafant, sinó que simplement és una empresa de València que compra en el seu dia els terrenos i és una empresa que per la situació de la crisi econòmica i perquè ha especulat en altres puestos s'ha vist sense diners i entonces al final li té que vendre els terrenys que el que havia comprat cedir-li a la Caixa. I la Caixa, una de les condicionants que té és que té que executar això. Entonces, el propietari dels terrenos que no s'ha comprat el que demana és que se traga a urbanitzar per ell recibir també la part del banc. I simplement el que s'ha fet ha sigut traure i urbanitzar. Entenem que és una zona que està en molt mal estat, és una zona que no queda o que no diu el que és el poble d'Algemesí i Xantrà i que és bo que s'urbanitzi, que conforme dia pau, que s'ha de sentir, que tinguem una entrada en condicions i evidentment el que tots hem dit sempre en tot moment és que el que anem a fer és a preservar que les poques persones que viuen allí perquè tinguem en compte que la majoria de les vivendes que n'hi ha allí són propietat de l'Ajuntament, és a dir, pràcticament són 4 cases les que viuen i evidentment el que s'ha marcat sempre tant a l'anterior empresa quan va vindre que tinguérem una reunió entre els propietaris com a esta nova i com ara és que la recol·locació de les persones que viuen allí que sigui en un lloc digne i en un lloc adequat i que se pagui i nosaltres anem a velar que el que s'indemnitza o el que se doni una quantitat que sigui justa si algú vol diners i si no, una vivienda digna perquè puguen viure allí. I el que estava comentant de l'escrit que fan contra el tècnic, és a dir, jo els ho he explicat massa vegades i estem a la seva difusió per explicar-los. Aquestes persones al final simplement diuen que volen que retirem el tècnic d'urbanisme perquè no els agrada, en poques paraules. Entonces, si a mi veu i me diu que lleve al tècnic de qualsevol departament perquè no s'agrada, doncs entenc que no, que som nosaltres que tindrem que decidir si el tenim que apartar o no. Entonces, si un tècnic fa la seva llavor i és estricte en el que té que fer i defensa els interessos de l'Ajuntament i no es deixa empresa, doncs entonces aquesta empresa no és ningú per dir-nos el que tenim que fer nosaltres.
Entonces, si vostès creuen que és millor apoyar això, pues no sé. Moltes gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. Nosaltres hem dit que possiblement l'empresa no tenia la raó i pensem que l'empresa no té la raó de recusar el tècnic. El que sí que li puc dir és que en Lorena i en mi ha causat sorpresa i era una cosa que no ens enteràvem, la documentació que va per al plenari, la resolució 1192 de 21 de juny, en la qual de repent sembla ser que el 22 de juliol del 2010 n'hi ha una recusació. Jo també crec que és una recusació infundada i que el tècnic no té per què ser recusat per el que es diu així, però el problema és que crec que no se resol o que no se li dona el compliment adequat, en el sentit de que la primera és que el tècnic s'assabenta en el 2012 de que això era així, en maig del 2012, i el secretari, així manifesta en l'informe que fa el tècnic, el secretari de l'Ajuntament tampoc sabía res. Yo he preguntado al secretario del Ayuntamiento sobre si tenía conocimiento de su presentación, desclara desconocimiento y a su vez la contrariedad que le produce que un escrito de tal naturaleza no le sea integrado inmediatamente después de ser registrado de entrada. Bueno, el escrit havia passat al senyor alcalde i vostè el tenia, vostè el sabia, però no havia passat a urbanisme i no s'havia donat el cauce reglamentari. Això és el que ens estranya. El resultat final, jo crec que per el que veig, per el que tinc per a jutjar, que no hi ha motius per a recusar un tècnic, simplement l'empresa, l'informe tècnic que fa el tècnic no li agrada i diu, pues este no. I jo pense que no, però clar, igual això tindria que haver-se resolt en 2010, vostè tindria que haver-ho comunicat al Departament d'Urbanisme, vostè tindria que haver-ho comunicat al secretari i no quasi 2 anys després. Bé, siga com siga, pense que este no és el tema central. El tema central és que, diguem-ne, que se deu de millorar aquesta entrada del poble, se deu d'urbanitzar, però clar, nosaltres ens presenta fa 2 o 3 plenaris un tema que semblava que no tenia controvèrsia i ara després resulta que ahí n'hi ha una pugna entre 2 empreses, jo no sé per què, si per el tema de... Jo ja sé que tot està molt mal i que hauran hagut ahí moltes coses, però clar, el primer que se'ns diu, quan jo recordo, vaig a visitar el plec, és que, bueno, no, això està claríssim, esta empresa ha desaparegut, ja no existís, Jardines del Levante i tal. I és el que deia la meva companya, el muerto goza de muy buena salud, perquè està donant la tabarra i està insistint, i per això entenga vostè que ens abstenim per aquest motiu, no perquè estiguem en contra de que allò s'ha de sentir, que ens sembla molt bé, i tal com quedarem, sempre que es preserve el dret a la vivenda de les persones que estan allí. I aquest és el tema, i aquest és el sentit del nostre vot, i volem passar pàgina, simplement, és això. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem a votar el punt este. Vots a favor. Són 17. I abstencions? 4.